L'Ajuntament del Prat ha signat un conveni amb l'Associació Cultural Delta per la cessió de materials fotogràfics i documentals del periòdic Delta a l'Arxiu Municipal. D'aquesta manera, la ciutadania tindrà accés a una part del patrimoni històric i cultural de la ciutat. Són milers de fotografies de tots aquests 40 i pico d'anys que hem recollit. Pues, jo crec que és el millor que pot passar, tot aquell que tingui records i història, pues, poder-la portar amb aquest arxiu i amb aquest Departament de Cultura del Prat. D'altra banda, el consistori també ha rubricat un conveni amb familiars de Ramon Avia, que donen material documental i fotogràfic de la doctora a l'arxiu. És un gran dia, un gran moment, perquè per una banda sabem que estaran ben conservats i ben guardats, i per altra, tothom que vulgui podrà tenir-hi accés i podrà saber més coses de la nostra mare. Sabem que això quedi aquí a disposició dels pretencs, dels estudiosos i dels no tan estudiosos, doncs això a ella li hauria agradat. El consistori ha valorat de forma molt positiva aquestes dues sessions, que permetran a la ciutadania poder consultar i fer recerca sobre una part de la història de la nostra ciutat. Més enllà de que estigui ben guardat i ben arxivat aquí a l'arxiu del Cèntric, també dona la possibilitat de que la ciutadania del Prat pugui conèixer millor la figura de la Ramon Avia. Jo crec que és molt important. Per tant, qualsevol persona que vulgui consultar qualsevol cosa de la seva vida pot venir al Cèntric i bueno, llegir tota la documentació que tenim, mirar la documentació. D'aquesta manera, l'Arxiu Municipal amplia el seu fons documental disponible al Cèntric Espai Cultural.